Vela.cat. Hem vingut a Maspinell perquè avui es celebra el Campionat de Catalunya de catamarà organitzat pel Club Esportiu La Surfera Gironina. Hola, soy el Quico y soy del Club Vela Pals. Hola, me llamo Íñigo. Yo soy Javier y venimos del Club Náutico San Francisco Javier de Navarra. Hola, em dic Cesc Cernuda y vengo de Altafulla, de Comarrua. Yo soy Ricardo Castillo y vengo de Barcelona, y él es mi patrón, que es Pascal Moratín, y viene de Francia. Hola, em dic Albert, soc del Club Vela Pals i estem disposats a tot. Hola, Joan. Hola, bon dia. Que sortirem al final avui o què? Sí, que sortirem. Ja tenim els barcos a punt i el comitè tot està a punt de solfa. Tenim prou vent? Bueno, ara en aquests moments ja comença a pujar una miqueta i crec que amb una petita estona assolirem el mínim necessari. I quants catamarans hi tenim, més o menys? Tenim 23 embarcacions. Que són diferents, no? No són tots igual. Sí, hi ha 10 Fórmula 18, hi ha 8 FX1 i 5 intersèries. ¿Qué fa el catamarà tan atractiu? El catamarán es un barco de sensaciones, un barco que se navega a mucha velocidad y por su forma de navegar esporado al viento hace que sea muy espectacular, tanto navegarlo como verlo, ¿sabes? Estos barcos en España tuvieron su auge más importante a partir del 2008 con la celebración del Campeonato del Mundo de Fórmula 18. A partir de ahí tuvo un gran auge que se mantiene ahora. I veiem que aquest campionat hi ha des de nens molt petits a gent més gran, és a dir, un vaixell per totes les edats. Para todas las edades, porque hay distintos modelos de barco, distintos tamaños, distintos pesos, y entonces se adapta el diseño del barco a las tripulaciones y viceversa. El 3 de juny es va disputar la primera jornada del campionat amb un vent de gregal d'entre 12 i 13 nusos que va permetre fer una màniga. Durant la segona prova, el vent va baixar d'intensitat i finalment es va haver d'anul·lar. Dissabte, contra tota previsió, va fer un vent d'entre 15 i 18 nusos que van endurir les condicions de les 3 proves que es van realitzar. Més d'un regatista que havia trimat l'embarcació esperant un vent més fluix es va retirar. Afortunadament, l'últim dia de regata, les condicions van millorar i es van realitzar 2 proves amb vent d'entre 7 i 8 nusos que van acabar de decidir el campionat. En la classe FX1, Marc Verdaguer del Club Nàutic Estartit es va endur el títol de campió de Catalunya, seguit del subcampió Michael ten Bokum del Club de Vela Benicàssim. El bronze va anar a parar a Alexis Parcerissa i Carles Vicenç del Club Esportiu La Surfera Gironina. En Fórmula 18, els campions van ser Alberto Torné i Beto Torné del Club Nàutic Sitges, seguits en segon lloc per Philip Griffiths i Davidson Rossell del Club Nàutic Garraf, i en tercer lloc per l'equip format per Jordi Sánchez i Luis Vicioso del Club Nàutic Calafell. En intersèries, l'equip format per pare i fill, Mitch Booth i Ruben Booth del Club Nàutic Sant Feliu de Guíxols van ocupar el primer lloc del podi. Jordi Booth del Club Nàutic Sant Feliu de Guíxols i Pau Dengra del Club Nàutic L'Escala van ser els subcampions de la classe, seguits per Albert Agustí i Francisco Porta, del Club Vela Pals. Com ha anat la regata? Bé. Bé, què vol dir? Que tens molt fred. Sí. Que feia molt vent per tu. No, bueno, mitjà. Ni massa poc. I pel teu papa? A veure què diu. How it goes? The race. It's his first race on a catamaran today. So he did very well. A little bit too strong wind in the beginning, but in the end was perfect. And we had a good race. It was fun. You are an Olympic champion of catamaran, no? And how is this? This is a family weekend. This is what beach sailing is all about. To be able to sail with my son and we have fun. It's the spirit of the sport. Vela.cat